Vols aprofitar al màxim l'aigua de la pluja des del balcó de casa? Doncs aquest vídeo està fet per tu. Sí, per tu. T'explicaré com m'ho faig jo per recollir el màxim d'aigua quan plou i t'ensenyaré algun altre truquillo que tinc. Som-hi! L'aigua és un bé escàs i essencial. L'aigua que consumim, ja sigui a casa o a l'hort, prové d'aquest minúscul 3% de l'aigua del planeta, ja que la resta és tota aigua salada. Així que és, jo diria, que una responsabilitat que tenim la d'aprofitar l'aigua quan ens cau del cel. Us ensenyo com ho tinc muntat jo. Com podeu veure, en aquest tutorial que us deixo aquí dalt, ja fa un temps que intento reutilitzar totes les garrafes d'aigua que fem servir a casa, ja sigui per fer testos, com aquest, o per guardar-hi aigua. Si no plou, intento tenir les garrafes plenes igualment, amb aigua de l'aixeta, perquè reposin. I direu, que t'has begut l'enteniment? No. El que passa és que l'aigua de l'aixeta s'ha de deixar reposar, perquè s'evapori el clor que té. I un altre problema és la calç, que tampoc és que els hi vagi massa bé a les plantes. Tant un com l'altre s'encarreguen de matar tots els microorganismes que fan que la terra estigui viva i la planta visqui i es faci forta. Doncs això, que l'aigua de l'aixeta es deixa reposar. Un dia més o menys. Ara bé, si plou, aquí comença el show. Si no vols anar de bòlit quan comença a ploure a pots i barrals, tingues preparades les garrafes allà on hi vegis que hi caurà més aigua. Jo les tallo perquè la superfície sigui més gran i hi pugui entrar més aigua. I fins i tot reprofito la part de dalt perquè hi entri l'aigua, però no n'hi surti tanta quan aquesta comenci a evaporar-se. Té sentit, oi? Una altra manera és la de fer servir safates. Com més superfície, millor. I quan pari de ploure, doncs omplim les garrafes d'aquesta manera. I aquí us vull ensenyar el meu secret. Al meu balcó hi tinc això. Un canaló, oi? Sí, d'aquests de Sant Esteve. I resulta que aquest canaló té una petita fuga, que fa que d'aquest punt d'aquí hi caigui una gota gorda sempre que s'omple. D'un problema en trobem una solució. I col·locarem una garrafa i llestos. Sempre que plou, de fet, és la que s'omple més ràpid. L'última vegada vaig recollir gairebé 30 litres en només 2 vegades que va ploure. Per últim, ara em poso una mica seriós, hem de ser conscients del malbaratament d'aigua que tenim a casa. A la cuina rentem de tot amb aigua que pràcticament està neta. Per exemple, rentem fruita i verdura, un got al que només li volem passar una aigua. Doncs jo tinc això. Sí, una altra garrafa. Millor aprofitar-les, no?, si les anem comprant. Doncs això, que rento alguna cosa, ho poso aquí i la vaig omplint. És bufar i fer ampolles. Espero que us hagi agradat. Recordeu que si compartiu aquest vídeo amb més gent, m'animeu moltíssim a seguir creant material en català. I no dubteu en deixar algun comentari si hi ha cap tema del qual us agradaria que em fes un nou vídeo. Apa, doncs, fins la propera!